Fia, diumenge tenim la plaça plena i avui tenim l'honor de tenir l'alcalde Joan Martí aquí amb nosaltres. Li farem una entrevista perquè ens expliqui una miqueta com valora ell la festa i com està anant tot. Bon dia, Joan Martí. Bon dia, bon dia. Començarem volent saber quin és el paper que té l'Ajuntament a la festa de la Ratafia. Home, l'Ajuntament el que fem és de suport a tota l'organització. De fet, hi posem la gran part del pressupost perquè tot això pugui tirar endavant i estem també a disposició de totes les persones que organitzen els actes. I una part molt important doncs, és tota la logística de muntatge, pel que significa doncs, els espais, o les carpes, la vela de la Ratafia, el ratafiàrium, els escenaris, l'auditori, la seguretat amb la policia local, en coordinació amb Mossos, tot el tema de neteja, és a dir, tota aquella part que a vegades no es veu tant, però que és imprescindible perquè una cosa de tan gran abast com és això surti bé, una miqueta a la cuina, no? I posar-nos a disposició, sobretot, de la confraria de la Ratafia. Perfecte. La festa de la Ratafia no acaba només sent una festa, significa molt més per Santa Coloma, oi? Sí, de fet, el que intentem sempre és de no anomenar-ho la fira de la Ratafia, sinó la festa de la Ratafia, perquè no és només una fira gastronòmica, una fira alimentària, una fira de begudes, sinó que és una festa amb tot el que això comporta, que vol dir tot aquest substracte cultural, que vol dir tota una part de formació i d'informació, i que vol dir que aplega moltes entitats, algunes tan diverses doncs com és l'Associació de Veïns, l'Associació de Veïns de Santa Coloma Residencial, que ens ajuden amb la trobada d'autocaravanes que ja portem uns quants anys fent aquí al Parc de Sant Salvador i que ens ajuda a portar gent de fora, que vol dir els geganters que fan la trobada de gegants, que vol dir l'Arxiu Comarcal que ens ajuda amb les exposicions i amb les xerrades, és a dir, tot un munt d'activitats complementàries que ens complementen aquesta part no només lúdica, sinó de formació i de cultura. Molt bé. La presentació que van a fer a la Diputació de Girona amb en Xavi Amat i el president, no, de la Diputació, vau parlar de la capital de la Ratafia. Sí, sí. De fet, ens agrada sentir-nos així, però reclamem o volem reivindicar aquesta capitalitat de la Ratafia no amb un ànim excloent, sinó amb un ànim d'inclusió. És a dir, ara som a capital de la Ratafia durant aquest cap de setmana, també al mes de maig, quan fem la Fira de les Herbes, però és una capitalitat compartida doncs, amb molts altres indrets de Catalunya. Besalú tenen la seva festa, també de la Ratafia, a Sarrià hi ha una colla de gent que contribueixen a conèixer les herbes i el bosc, a Berga també se'n fa, a molts altres llocs, a la Pobla de Segur, a molts altres llocs. Per tant, jo crec que és una capitalitat compartida i que ens agrada doncs això, que Ratafia és compartir, Ratafia és donar a conèixer i seure al voltant d'una taula tots plegats. Molt bé, que bonic, no? Tot plegat. També es va parlar de que hi ha un projecte que es vol crear un espai de turisme, dedicat al turisme i a la Ratafia davant de Sant Salvador. Què es pretén amb això? Bé, aquí és una miqueta aprofitar les oportunitats que ens brinda un esdeveniment d'aquesta magnitud i el fet que pràcticament tot Santa Coloma es volqui amb la festa de la Ratafia i aquesta projecció que tenim a nivell de Catalunya per intentar cobrir una mancança que fa anys que sabem que existeix i que és que Santa Coloma tingui un espai adequat per rebre els visitants i els turistes. Ara mateix hem habilitat des de fa un parell d'anys la Casa de la Paraula, que és un espai magnífic, però que la seva funció principal no és la d'acollir el visitant, ho estem fent, però la seva funció principal és la de centre difusor de cultura i d'exposicions i de literatura, i ens sembla que el lloc més adequat pot ser el Parc de Sant Salvador, perquè també és un lloc molt accessible per a la persona que ens visita, per aparcar-hi el vehicle, que la majoria de gent arriba amb vehicle, també pels autobusos, alguns si venen amb autobusos fletats expressament per visitar Santa Coloma, i en aquell punt la idea seria construir un espai que conjugui les dues funcions, és a dir, un espai
d'acollida del visitant, d'informació i turisme, però també de difusió i interpretació del món de la ratafia. I el nostre somni, compartit amb la Confraria de la Ratafia, és que sigui un petit espai de producció de ratafia, no només d'exposició, de coneixement, de difusió, sinó de producció de ratafia. I aquí comptem amb un projecte primigeni amb la Confraria de la Ratafia, però també amb una entitat del tercer sector que posaria el seu coneixement i persones que ens ajudarien, doncs, a fer aquesta petita producció. Molt bé, doncs esperem que es pugui portar a terme. Una valoració del que està sent la festa. Estem a l'últim dia ja, ja hem viscut tots aquests dies el sopar, la penjada del panó, concerts, com la valora? Molt bé, de fet hem tingut alguns petits problemes, però la majoria de coses ens han anat de manera molt positiva. Vàrem poder comptar amb la visita del molt honorable president de la Generalitat aquí a Santa Coloma, i de fet és a casa seva, perquè és, el president Torra, doncs, és un colomenc, i això ens va donar aquesta, també aquest lluïment especial en aquesta 37a edició. I la veritat és que no hi ha hagut, ja et dic, pràcticament cap problema. Sí que hi ha algunes coses puntuals d'aglomeracions, la qual cosa significa, doncs, que tenim aquest èxit que desitgem. Una vegada acabada la festa, doncs, en farem avaluació, mirarem de corregir algunes disfuncions d'aquest tipus, però la veritat és que estem molt satisfets perquè ens acompanya la climatologia, el temps. Això és sempre una condició bona perquè hi hagi èxit de visitants, i pel que fa a la resta, doncs, la participació de les entitats i les empreses que són aquí fent difusió, doncs, molt bé, i totes les xerrades estan plenes de visitants i de gent que vol conèixer els petits secrets de la ratafia, que, com jo dic, una part de l'èxit és que la ratafia no té secret i que es compartir. Vostè fa ratafia? Jo no, però a casa sí, la Rosa, la meva dona, sí que em fa de ratafia, i aquest any ja ha sortit molt bona, per tant, en podrem gaudir a casa i els que ens visitin a casa. Per curiositat, l'han presentat a concurs? L'ha presentat a concurs i va passar el primer tall, va arribar de les 50 millors, no va arribar a les 10 finalistes, però molt contents perquè la ratafia de casa ha sortit bona, i la veritat és que se'n va nodrir del coneixement de la Siseta, que és una gran ratafiaire, i que ara no sé si era l'any passat o fa 2 anys, i van fer un homenatge a la confraria, perquè és una d'aquestes dones que es dedica a fer transmissió del coneixement. Estem molt satisfets perquè les dones ratafiaires, no només de Santa Coloma, sinó de tot el país, fan aquesta funció de transmetre el coneixement, i en aquest cas a casa, doncs, la ratafia aquest any va ser gràcies a la Siseta. Bueno, i ara que em comenta això de les dones, també van parlar a la Diputació de l'important paper que prenen les dones en aquesta festa de la ratafia. Bé, de fet, el tenen, no és que el prenguin, és que el tenen. El que hem mirat de fer aquest any és de fer-ne aquest reconeixement. Cada any la confraria, doncs, anomena un confrare d'honor. Aquest any ha estat una confraressa, la Magda Tolosa. Cada any, doncs, el jurat està... les persones que entenen i que coneixen el món de la ratafia, aquest any allò que ho hem comptat i hi havia més dones que homes fent de jurat, no només a la primera fase, sinó a la segona fase, per decidir les 10 ratafies finalistes, qui era la guanyadora. Per tant, és diríem, fer honor a una realitat. També ho hem volgut explicitar amb l'exposició a la Casa de la Paraula, amb la figura de la Francisca, la Francisca Pastells, una sàvia de la terra, de la ratafia, i per tant no hi ha res més que posar cadascú al seu lloc, en aquest cas les dones, la dona catalana. Molt bé, i ja per acabar, algun objectiu, valoració, o bueno, que puguem tenir per l'any que ve? Bueno, el nostre objectiu és consolidar, en el sentit d'aquesta gran difusió que té la festa de la ratafia, ja et dic, resoldre aquestes petites disfuncions que hem tingut en moments puntuals d'aglomeració, bé sigui, doncs, desestacionant una miqueta alguns actes, també creant, si ve d'aquí, algun espai addicional. Ens està funcionant molt bé a l'espai del circ, que tenim a vela del circ a la Salle, però bueno, és això, és a dir, mirar de consolidar l'èxit i que l'èxit no ens superi i no ens aclapari.
Alcalde, moltíssimes gràcies i que acabi de disfrutar de la festa. Gràcies a vosaltres. De fet, també una de les coses per any que ve és consolidar aquest espai de televisió, perquè és una novetat d'aquest any. Us he d'agrair a tots els que sou voluntaris, a la gent tècnica que està al darrere de la càmera i que no apareixen aquí, evidentment els professionals que feu aquesta part del periodisme, i aquest també és una part més de difusió i de consolidar l'èxit. Gràcies a vosaltres. Doncs moltes gràcies en nom de tot l'equip. Gràcies, alcalde. Nosaltres continuem d'aquí una estona amb l'entrevista de Marc Talavera. Fins ara.